Ei, hola, bon dia. I jo em pensava que era indecís. L'Eren es passa tot l'episodi per triar si es converteix en tità o no. I de fet ho decideix uns quants cops i després se'n desdeix. És un cagadubtes com una mala cosa. Ha decidit confiar i per sort, gràcies a això, han enxampat la titana, que quina trampa li han parat, Fuà! Mola molt com es veu així com un flash a càmera lenta de que se n'adona. Ara, què passarà, saps? Jo però no cantaria victòria, perquè és un tità i no serà fàcil, saps? I hi ha una teoria així una mica delicada, però que què hem pensat. Sí? La titana, val? O sigui, els titans no es reprodueixen, per tant no té sentit que hi hagin titans dones i titans homes, val? Llavors, si tu vols un tità que corri, per què té tetes? No, pregunto, perquè clar, és massa així innecessària a priori. Per tant, a mi em fa por que tingui armes o alguna cosa que tingui sentit que sigui una titana, saps què vull dir? Perquè si no, per què? Pots dir perquè qui la controla és una dona. Vale, però també pot controlar un tità, suposo. M'ha agradat molt en Levi, que diu que ell no sap quina és l'opció correcta, saps? En el fons, quan has de prendre decisions, no pots triar la bona, perquè no ho saps fins que la proves. I a més, un cop la proves, tampoc pots saber que l'has encertat perquè no has provat l'altra. Llavors, al final, tries l'opció que et faci penedir menys. D'en Levi també m'ha agradat com protegeix l'Eren, en el flashback, diguéssim, que volen que es converteixi en tità i no ho aconsegueix, i llavors agafant una cullera se li activa el modo tità. M'ha agradat perquè, en Levi no és la persona més agradable del món, i en aquella situació, doncs, ha protegit l'Eren. Ha protegit l'Eren i... vull dir, podem confiar en Levi. Sí, no? I res, fins aquí l'episodi d'avui. Ens veiem al proper. Adéu!